moltes gràcies per vindre a la nostra convocatòria, a la roda de premsa convocada pel grup municipal socialista. I el tema que ens porta avui aquí és un tema que nosaltres considerem molt important i que va sortir a la premsa fa uns dies, i és la sentència condenatòria a l'Ajuntament de Benicarló en 1,5 milió d'euros corresponent a un procediment que va hi haure d'expropiació d'uns terrenos. Tot este procediment ha condenat a l'Ajuntament de Benicarló a pagar 1,5 milió d'euros, com he dit, que ja no n'hi ha recurs possible, vull dir que la sentència ja és definitiva, i la nostra sorpresa va ser quan les declaracions de l'alcalde va dir que la culpa era d'una tècnica que havia hagut a l'Ajuntament anys atrás i del grup municipal socialista i del bloc que van governar només 2 anys dels últims 20, ho recordo perquè és important recordar-ho, i que en aquell moment el grup municipal socialista, junt amb el bloc, van fer les coses molt malament i nosaltres volíem fer, l'equip de govern en aquell moment volia fer el poble gran en 2 dies, és textualment el que va dir l'alcalde. Nosaltres hem estudiat la sentència, concretament ara el senyor Sánchez ens farà 5 cèntims de tot el procés, vull dir cronològicament de tot el que ha anat passant en aquest temps, i nosaltres el que pensem és que aquí només n'hi ha un únic responsable polític, que no és més que l'alcalde de Benicarló, que ha fet deixadesa de les seues funcions. Ara vos explicarà Pepe tot el procés i que la gent juzgue com ha sigut el tema i qui són els responsables de que l'Ajuntament de Benicarló, que al fin i al cap els diners de l'Ajuntament de Benicarló són de tots els benicarlandos, dels nostres impostos, i 1,5 milió d'euros són molts diners perquè els tinguin que pagar tots els benicarlandos per la negligència de l'alcalde com nosaltres estem. Bé, bona tarda. Jo trataré d'explicar en el llenguatge més clar possible i que s'entenga tot el que ha sigut aquest procés des del seu inici fins al final de la resolució del Suprem. Hi ha que dir que això naix com a conseqüència del projecte d'urbanització del que era el projecte de Corts Valencianes 2. Corts Valencianes 2 és un projecte que va iniciar, evidentment, el Partit Socialista i el Bloc quan estaven en el govern, i va ser un projecte que no només abarcava el que era la segona fase de Corts Valencianes, és a dir, hi havia fet una primera fase que era des de Papaluna fins a la rotonda del carrer València, i ahir comprenia la segona fase, que era des del carrer València, des d'aquesta rotonda fins al carrer Penyíscola. Estava el doctor Coll, que arrencava en doctor Fleming fins a este Corts Valencianes 2, estava també el carrer de Benicarló i el carrer 9 d'Octubre, que és el que va des de Mercadona fins al carrer Penyíscola, on estava l'antic centre de salut. El fet d'acometre en aquell moment aquest projecte d'urbanització no va ser una qüestió de fer el poble gran en 2 dies, com diu el senyor Martín Domingo. Era una qüestió d'urgència. Era urgentíssim i de màxima necessitat. Ens vam trobar-nos en aquell moment, quan vam accedir al govern, que ahir hi havia en aquests carrers, hi havia pràcticament totes elles estaven les edificacions consolidades, estaven tots i els que no s'estaven construint, hi havia una quantitat tremenda de construcció, però no estaven els carrers. Els carrers no existien, eren terra. Això comportava unes grans dificultats. La major dificultat era que els mateixos constructors i promotors que havien venut les viviendes no podien obtindre el que tots diem la cèdula d'habitabilitat per als compradors, precisament perquè els carrers no estaven finalitzats, no estaven urbanitzats i no estaven entregats a l'Ajuntament. Evidentment, cada propietari no podia ni contractar ni la llum ni l'aigua, que corria a càrrec dels promotors, etc. Hi havia un problema realment urgent de solució. La urgència passava, evidentment, per urbanitzar els carrers i poder després tot el món tindre la seva llicència d'ocupació per a poder contractar aigua i llum i poder fer les escritures corresponents i regularitzar aquesta situació. Era de màxima urgència. No era fer gran el poble ja estava. El que hi havia simplement era que organitzar-lo i urbanitzar-lo. Dit això, se va fer un projecte, evidentment, d'urbanització i aquest projecte d'urbanització comportava també un projecte d'expropiació perquè hi havia unes poques finques que hi havia que expropiar per a que els carrers pogueren obrir-se. Evidentment, podien realitzar-se els carrers. En aquest projecte que hi havia d'expropiació hi havia, evidentment,
dos finques que eren de titularitat d'una empresa que es diu Odemira S.A. de Barcelona. Una d'eixes finques tenia 808 metres quadrats i l'altra 53. Total eren 861 metres quadrats. Ahir es va fer, com dic, un projecte d'expropiació i l'Ajuntament, els servicis tècnics de l'Ajuntament van valorar aquesta expropiació en 167.000 euros. Aquest projecte d'expropiació va passar, com no, per el ple de l'Ajuntament de Benicarló. Aquesta és l'acta del ple de l'Ajuntament de Benicarló de fecha 24 de gener del 2007, per a que tots els grups polítics aprovaren o no aquest projecte d'expropiació en les valoracions que hi havia. L'acta diu que la corporació, de conformitat en el dictamen de la Comissió Informativa d'Urbanisme i per unanimitat dels assistents, repeteixo, per unanimitat dels assistents, acorda aprovar la proposta formulada. És a dir, aquest projecte d'expropiació l'aproven i l'assumeixen tots els grups polítics, incluït don Marcelino Domingo Pruñonosa, que també figura en la relació com un dels components que estava en el ple. O sigui que el senyor Marcelino, l'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, este senyor va votar a favor de la valoració d'aquesta expropiació. Aquest error garrafal que va cometre la tècnica, segur que se n'ha compte ara, perquè ell el va assumir i el va votar a favor. Igual que el projecte d'urbanització, aquest que nosaltres volíem fer el Poble Gran en 2 dies. Bé, com a conseqüència d'esta valoració, aquesta empresa, vos dic que se diu Odemira, bé, evidentment, dins dels seus drets, com no, va recurrir aquest preu davant del jurat provincial d'expropiació. El jurat provincial d'expropiació va tardar concretament 3 anys i mig en dictar sentència, perquè la sentència d'aquest jurat provincial d'expropiació va ser el dia 19 de maig del 2010. 19 de maig del 2010, evidentment governant des de feia ja més de 3 anys, o 3 anys concretament, el senyor Marcelino Domingo Pruñonosa. El jurat d'expropiació va fer aquesta valoració en arreglo als criteris que ell creia convenients i el va valorar en 305.000 euros. Va valorar aquesta expropiació, va pujar el preu inicial que havia fet de l'Ajuntament de Benicarló i el va tassar en 305.000 euros. L'empresa Odemira, després de veure aquesta tassació de 305.000 euros, que són 51 milions de les antigues pessetes, per aquests 861 metres quadrats, tampoc se va sentir satisfeta. I el que va fer va presentar un contenciós administratiu davant del Tribunal Superior de Justícia de València. Però quan presenta aquest contenciós, la quantitat que reclama és de 1,3 milions d'euros per l'expropiació i 200.000 euros per interessos. És a dir, està reclamant 1,5 milions d'euros per 861 metres quadrats de terreno. L'empresa Odemira, evidentment, té dret a demanar el cel i el seu abogat també. I ara ve la verdadera causa de tot el problema que s'ha generat en aquesta qüestió. És la verdadera, jo diria, increïble i dolorosa veritat i causa de lo que ha ocorrit. El Tribunal Superior de Justícia, com és de llei, comunica a l'Ajuntament de Benicarló que s'ha presentat aquesta demanda i l'emplaça, com no, a que en els fets determinats se persone. Per a què? Per al·legar allò que considera oportú en defensa dels interessos de l'Ajuntament de Benicarló, en defensa d'aquelles quantitats que ell crega que se deuen de juzgar. Però l'Ajuntament de Benicarló, encara que sembla increïble, no compareix, ni se presenta, ni fa cap al·legació, ni rebutja o discutix el preu del 1,5 milió d'euros que se li demanden. És a dir, senzillament ho deixa passar. No va al juzgat. No se presenta. L'únic que se presenta al juzgat, al Tribunal Superior de Justícia, l'únic que se presenta és l'abogat de l'Estat, que defensa la valoració que havia fet, evidentment, el juzgat d'expropiació de Castelló.
va en defensa d'això i presenta les seues al·legacions. Jo tinc així la sentència que fa el Tribunal Superior de Justícia, que per una banda reconeix i diu el Tribunal Superior de Justicia, diu que esta sala viene estableciendo de conformidad con la doctrina del Tribunal Supremo, és a dir, seguint directrius del Tribunal Suprem, que diu, las resoluciones de los jurados de expropiación gozan de una presunción de acierto que está basada en la competencia, especialización y presumible objetividad de sus componentes. Mos ve a dir la jutgessa del Tribunal Superior de Justícia de València que normalment totes les taxacions que es fan dels jurats d'expropiació és doctrina del Tribunal Suprem que s'accepten, perquè és imparcial i està fet per professionals. Ara bé, també diu que tot el món té dret a posar un contenciós i que aquest contenciós se té que valorar. I si aquesta persona que presenta un contenciós justifique d'una forma clara i contundent que el jurat provincial d'expropiació en les seves taxacions no han sigut acertades, se li pot donar la raó. I diu, me passo tota perquè és molt llarg la sentència, però vaig a lo concret. Diu entonces el Tribunal Superior de Justícia de València que sí, que el jurat d'expropiació havia fet una taxació dels valors de venda del producte final, és a dir, de pis acabat i construït. Però s'havia remitit a testimonis, diu, con revisión a testigos de la zona que no relaciona. És a dir, simplement diu, mire, nosaltres hem calculat i querem que aquest és el preu, i diu que aquest és el preu de la zona, de lo que tal, i cita testigos, però que no relaciona. I diu, frente a ello, el informe pericial, sí, el que presente en aquest moment l'empresa en el seu abogat, l'empresa que mos demande, diu, presente un perito con titulación de arquitecto superior, 2 sociedades de valoración y testigos que relacionan. Y entonces la sentencia diu, esta detallada motivación, es decir, el fet de que estiga detallat, así como la argumentación convincente que el mismo se contiene, lleva a la sala a conferirle pleno valor probatorio. Es decir, esto es el Tribunal d'Expropiació, el jurat d'expropiació, sí, m'ha dit un valor tal, però no m'ho ha substanciat. Esto sí que m'ho han presentat degudament i no me queda més remei que admetre això i, per tant, dictar sentència a favor i nos condene a pagar ese 1,3 aproximadament, 1.300.000 euros de les 2 finques i els 200.000 d'interessos, el 1.500.000 d'euros. Però, clar, és que l'Ajuntament de Benicarló no s'ha personat. L'Ajuntament de Benicarló no ha defès absolutament res. L'Ajuntament de Benicarló no ha presentat les seves valoracions. L'Ajuntament de Benicarló s'ha quedat a casa veient com mos juzgaven sense presentar-nos. Quedava un últim recurs, després d'això, que era recurrir al Suprem. I se recurreix al Suprem. Qui recurreix al Suprem? Atravegant només l'abogat de l'Estat, en defensa d'aquesta valoració que havia fet el jurat d'expropiació que li havien tirat per terra. Però entonces l'Ajuntament de Benicarló sí que reacciona. I aquest és el detall. L'Ajuntament sí que reacciona. I entonces s'encarrega per part de l'alcaldia als servicis tècnics de l'Ajuntament que facin una valoració real fent de lo que realment valia allò per a poder presentar-se i defendre l'Ajuntament. Que facin una valoració, que facin un informe, que facin el que faci falta. I a través dels servicis tècnics de l'Ajuntament se fa. A través de l'arquitecte municipal se fa. I com els senyors del Tribunal Superior de Justícia el que feien molt d'incapeu i el que realment condenaven era perquè admitien el valor de venda del producte acabat que presentava aquí l'empresa que ens demandava i no acceptava el que presentava el jurat d'expropiació, el tècnic de l'Ajuntament de Benicarló decideix buscar aquests testigos que un no relacionava i que l'altre sí. I l'arquitecte de l'Ajuntament de Benicarló no busca només un testigo, ni 2, ni 5, ni 10, ne busca 100. Busca 100 testigos, 100 testimonis. Quins 100 testimonis, quins 100 busca? 100 viviendes que aquesta empresa havia venut en aquest sector, en els preus que aquesta empresa havia venut en aquests sectors i en els preus que aquesta empresa havia posat en els contractes de compraventa.
I l'arquitecte, en tots aquests datos que té de 100 viviendes, trau una mitja i diu, esta empresa que diu que això val el que val, ella ven en este preu, i el preu que trau, per tant, per metro és, i coincideix plenament la valoració de l'arquitecte en la del jurat d'expropiació. Només se diferencien 3 euros per metre quadrat. És a dir, que teníem arguments per a barallar-lo. I aquests arguments se l'entreguen a l'abogat de l'Ajuntament de Benicarló. Però què passa? Que la resposta és molt contundent. Mire vostès al Tribunal Superior, al Tribunal Suprem, en un recurs de cassació, el que fa el Tribunal Suprem és contemplar el veredicte que ha fet el Tribunal Superior de Justícia Valenciana i veure les al·legacions d'un, el que ha presentat un, el que ha presentat l'altre, les al·legacions que ha fet un, les que ha fet l'altre, i valorar si després, aquesta sentència és justa o no. El que no se pot fer en un recurs de cassació és presentar de quan no t'has presentat al Tribunal Superior de Justícia i aportar proves noves. No cap, perquè el Tribunal Superior el que decideix és sobre les proves que ja estan presentades. I qui tenia raó en el moment que se van presentar? Però l'Ajuntament no se va presentar, en la qual l'Ajuntament de Benicarló tampoc se presenta al Tribunal Suprem. I l'abogat de l'Estat que representava, que és el que presentava el recurs de cassació, que és el que s'havia presentat per part del jurat d'expropiació, vistes les circumstàncies, decideix retirar aquest recurs i, per tant, el Tribunal Suprem, el dia 23 de juliol del 2012, el que diu és que, que ja que el abogado del Estado no sostiene el recurso de casación, ¿vale? Pues procede a declarar desierto el presente recurso. Y, por lo tanto, devuélvanse estas actuaciones al Tribunal Superior de Justicia de Valencia y devolvem la sentencia com a firme. I aquesta és la pura realitat de lo que ha passat. Diem, el senyor alcalde i el seu equip tenen que donar moltes explicacions. Deuen donar moltes explicacions. A qui culparà ara el senyor Marcelino Domingo? A una tècnica que de no sé què, de fa uns quants anys que va fer un valor, que ell va aprovar? Al PSOE Bloc que volia fer gran el poble en 2 dies? A qui culparà ara el senyor Marcelino Domingo? Quan és un acte de negligència a total i absoluta per part de l'Ajuntament de Benicarló no presentar-se un juí perquè estem demandats, en possibilitats absolutes de guanyar-lo. La pregunta és molt clara. Si al senyor Marcelino Domingo la seva empresa li hagués presentat una demanda d'1,5 milió d'euros, l'hagués deixat caure, no s'hagués presentat al juzgat. O ara dit, mira, m'he oblidat, l'ha culpat un administratiu que tinc allí que no se n'ha recordat. Està que és inadmissible, per això és el que ha passat a l'Ajuntament de Benicarló. I hi ha algo que us vull llegir perquè és molt significatiu. És molt significatiu. He llegit en la roda de premsa, i en la roda de premsa en què es va comparèixer l'alcalde, també se recullen les declaracions que va fer el senyor Juan Pascual Sorlí, que és l'abogat de l'empresa que demanda l'Ajuntament. I bé, reconeixent, igual que reconeixen tots, i ell afirma, i jo reconec que normalment les taxacions que fan els ajuntaments sempre són més baixes, perquè cada vegada que se recorreix al jurat d'expropiació, sempre es puja alguna cosa, i en aquest cas va ser així, va pujar de 176, va pujar de 305. Reconeixent que això és així, perquè suposo que els funcionaris de l'Ajuntament volen defendre els interessos de l'Ajuntament com siga, no ho sé. El cas és que reconeixent que sempre hi ha pequeñas diferències, sempre hi ha diferències. Lo que diu el señor Juan Pascual Sorolí es que si el precio de partida, en este caso, es decir, primera valoración que se puede hacer, hubieran sido los 360.000 euros, quizá no hubieran recurrido al juzgado. Señores, me quedo asombrado. Es decir, que el señor abogado reconeix que si el primer moment li han dit vol aquests diners, han dit, vale, d'acord, que això, el qual reconec que aquesta valoració que va fer el jurat d'expropiació i el que va fer després l'Ajuntament era el bo i era el defendible. Després, el senyor Juan Pascual Sorlí, no sé per què, diu, suposo que és que ell volia, diu que no va haver diàleg, i diu, yo mismo les invité a negociar en muchas ocasiones y nunca quisieron. Bueno, pues si nunca quisieron, el acte, cada un juzgarà lo que hi ha, i ofereixen aquests 360.000 euros i li recurreixen al Superior de Justícia i demanen 1,5 milió.
Suposo que el senyor Juan Pastor Sobrino no devia imaginar que l'Ajuntament no se presentaria, perquè és un desgavell. I això és el que ha ocorrit. Per tant, en aquest moment l'únic que queden és exigir respostes, exigir responsabilitats polítiques. Aquí no val dir que una tècnica un dia és un error garrafal perquè va valorar per baix, ni que el PSOE Bloc, La mala gestió. que és un ejemplo más de la mala gestión llevada a cabo en aquel ejecutivo, eren els culpables que podien fer el Poble Gran en 2 dies perquè se van limitar a urbanitzar els carrers de fang i de terra que estaven edificats i no n'hi havia carrer. Aquesta és la resposta. Això és el que volem aclarir a l'Ajuntament de Carló. Una cosa molt simple. Ens demanden per una quantitat de desgavell d'1,5 milió d'euros per 860 metres quadrats d'una finca i l'Ajuntament de Benicarló no se presenta ni al Tribunal Superior de Justícia Valenciana ni se presenta al Suprem. I, evidentment, ens condenen a pagar. I jo, que vaig estar en aquell equip de govern d'entonces, des de luego no me considero culpable. I és que van fer el que tenien que fer, urbanitzar el carrer. I van fer el que tenien que fer. Els 3 van fer la seva feina i nosaltres, i ells també, la van aprovar. Martí Domingo la va aprovar, el projecte d'urbanització i el projecte d'expropiació. Lo va aprovar. Ara, pilotes fora. És normal, el senyor Martí Domingo mai té culpa de res. Sempre o és una tècnica, o és un tècnic, o és, bueno, sí, el bloc PSOE com a govern aquells 2 anys ja va fer un desastre, quan no té la culpa el govern central, antes Zapatero, ara Rajoy, quan no té la Generalitat i quan no el tindrà qui siga. Però ell no mai. Ell no té culpa de res. Tot ho fa perfecte i així anamos va. I en aquest moment l'Ajuntament de Benicarló, els ciutadans de Benicarló tenen que pagar 1,5 milió d'euros. Jo vull expressar la situació i el ciutadà ja juzgarà el que tinga que juzgar i opinarà el que tinga que opinar. Jo, personalment, tinc les coses molt clares. Ho he dit moltes vegades. Este equipo de govern no funciona. Este equipo de govern no va. No té direcció. I quan no hi ha direcció, el resto no va. I la direcció només n'hi ha una, la de l'alcalde. I quan l'alcalde no va, no funciona. Vale? Ara fer un comentari, però no, prefereixo no fer-lo més. Si voleu fer alguna pregunta, per aclarir algun concepte, perquè jo comprenc que a vegades aquestes coses he d'intentar explicar-lo el més fàcil possible, perquè és complex, però bueno, resumim, és el que hi ha. Explicacions i saber què és el que ha passat. És evident que el que diu a l'Ajuntament, si mos personem o no mos personem, en consulta amb els tècnics, evidentment, si mos tenen que personar o no personem a un juí, és l'alcalde. De fet, l'Ajuntament de Carló se personen tots. Per què? Perquè tenim un conveni, en un despatx d'abogats, i en el conveni entren tots i mos presentem a tots. Per què no mos han presentat en este? Mira, això és una pregunta que el president ha de respondre. Per què? Jo tindré de ser mal pensat, però no ho soc. I per tant dic, ha sigut una negligència de l'alcalde. I ja està.